Hola, aquí Fermín Muguruza. Estaré aquí a l'Àrtic per parlar del concert històric que farem aquest dissabte al Grec. Ens veiem. Bona nit, benvinguts al darrer Àrtic de la setmana en què entrevistarem, com heu vist, a Fermín Muguruza. Amb el músic basc parlarem del seu últim disc, fruit de la seva residència a l'Art Santa Mònica i també del concert que prepara per aquest dissabte al Grec. Precisament del festival en parlarem també amb la nostra dona dels escenaris, que és l'Anna Pérez Pagès, que ens portarà la dansa de la Marta Carrasco o les aventures d'unes dones de la neteja a Grècia. Amb ella, a més, sortejarem entrades per anar a veure Calígula a l'amfiteatre de Montjuïc. I com cada dijous, pararem la nostra taula d'actualitat cultural amb l'Esteve Plantà i amb l'Ester Vives per parlar de temes com, per exemple, la presència de les dones en el món dels videojocs o les dades de l'anuari de la música que s'acaba de presentar. Però abans presentarem, com cal, el nostre convidat d'avui. El Fermín és el mitjà dels tres germans Muguruza Ugarte. Nascut a Irún el 1963, de ben petit ja va començar a estudiar solfeig, acordió i guitarra, però no va ser fins al 84 quan va muntar, junt amb el seu germà Íñigo, la seva primera banda, Cortatu, grup fonamental del rock radical basc i pioners de l'esca a l'estat espanyol. Després de 4 anys molt intensos, els dos germans van engegar un nou projecte, Negu Gorriak, però no és fins l'any 1998 que el Fermín inicia una carrera en solitari en què ha publicat ja una quinzena de discos a banda de col·laborar amb desenes d'artistes d'aquí i de fora i fundar una discogràfica. La música, però, no ha estat la seva única ocupació. A més, ha dirigit documentals, ha format part de les llistes d'Euskal Herrita Rock i ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació. I per parlar de tot això, i també, com no, del seu últim disc, enregistrat a Barcelona, el rebem avui en un sofà tan roig com ell. Molt bona nit, Fermín. Ho dèiem, un sofà roig. Prou roig, no? Prou vermell. Prou vermell, sí. Te sents còmode? Perfecte. Va, ens fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí. De seguida parlem, de la infinitat de coses que fas. Però abans, deixa'm preguntar com t'ho has fet. En només 3 mesos que portes aquí a Barcelona, vivint al barri o al poble de Sant Andreu, a parlar aquest català tan perfecte, que ara ja veureu. Us quedareu flipats. No tan perfecte. Home, el parles molt bé. O sigui que hi ha gent que aquí porta tota la vida i no sap dir ni fava. No, la qüestió és que jo sempre que he vingut aquí a Catalunya ha sigut per un cap de setmana, 2 dies, una setmana, sí, anades vingudes, i ha sigut la primera vegada que jo he estat aquí vivint per 3 mesos, al poble de Sant Andreu. Llavors vas dir, no, he començat a parlar d'estudiar la llengua, perquè nosaltres els bascos diuen que el poble és el cos, però el cor és la llengua. Llavors, per fer la comunicació directa, en un poble com el català, que sempre ha estat molt a proper de mi, de tots els bascos també, però de mi especialment perquè va ser fa 32 anys que jo vaig fer el primer concert de Cortatu aquí a Barcelona. I després sempre concerts... 85. Llavors vaig començar a estudiar la llengua tots els dies al matí, a les 9 del matí, de 9 del matí a les 10. Cada dia, amb una professora. Tots els dies de la setmana. I després vaig donar alguns consells als meus amics de fer el canvi al català, I va ser molt difícil al principi perquè tota la relació de tota una vida que jo tinc aquí amb els meus amics catalans ha sigut en castellà, que és la llengua que fa de pont de comunicació. Doncs mira, has fet que fessin el canvi i et parlessin en català. Sí, va costar, però bueno, i després també per mi, perquè tenim també sempre uns còdics i alguns acudits, però ara jo crec que ja comuniquem en català i encara estic estudiant per perfeccionar i per millorar la llengua. Vinga, perfecte, Fermín. Ho dèiem, que volem parlar de moltíssimes coses amb tu. Comencem parlant del disc
aquest disc de títol quilomètric, que és el recull de les cançons sorgides de la teva residència a l'Arts Santa Mònica. Com va? Explica'm el principi de la idea, perquè crec que va començar amb l'exposició. Sí, la història és que jo tinc ara mateix el projecte, l'artefacte de Black is Belsa, que és la idea de fer moltes diferents històries culturals també al voltant de la mateixa idea, que és la idea de l'antiracisme, que és la idea també de la defensa de la llibertat d'expressió. Llavors, van començar amb un còmic i una exposició a Bilbao. L'exposició de Bilbao després va itinerar a Barcelona l'any passat. I al voltant de l'exposició vam organitzar també moltes activitats paral·leles, complementàries, i vam posar un estudi de gravació també en aquest lloc que està justament al final de la Rambla, i és un lloc increïble. Llavors, amb el Xalart 58, vam organitzar... Que és de Barcelona, que és barceloní, que a més fa molts anys que us coneixeu. També sí, perquè vam fer la gira amb el Manu Chao, quan ell era un jove i estava tocant la percussió, però després va començar a fer tota la feina del so, especialment de la música dub, reggae dub, i ara mateix és una mica el mago, no sé com... El mag. El mag. Fem una cosa, ara que em parlaves de la part de baix de les Rambles, escoltem un fragment d'una cançó que precisament és l'única versió que hi ha en el disc i que té a veure amb aquell lloc de Barcelona. Vinga, la negra. La estuve buscando pero no la encontré y su amiga me dijo está tomando café en el bar, el camarero me dijo no sé, búscala en la playa, que en la playa busqué. Com ho deia, que és una cançó molt adient, aquesta cançó de Ràdio Futura, que precisament va tocar l'Auceron el dissabte passat al Grec, on tocaràs tu aquest dissabte següent. Clar, i fa referència al final de la Rambla, que és just on heu enregistrat el disc. Sí, és per això que vam dir, hem de fer la cançó de Ràdio Futura, que és una cançó supermaca, i vam demanar-li el permís als dos germans, que són el Santiago i el Lluís, i van dir, no, super, ferment, i és per això que vam fer, però també hem pogut veure a dos japonesos que han participat també a la gravació, perquè molts músics que van passar a veure també l'exposició i també a participar a les activitats van estar també fent la seva participació, la seva col·laboració. Sí, una pila de col·laboracions. Sí, molta gent. També els músics de New Orleans, que van venir també per fer el grup amb mi. Llavors va ser una festa, una gran festa, i és per això que van decidir de sortir el disc amb Casbah Music, que és el segell discogràfic independent del meu amic de tota la vida, que és el Johnny Destruye, que va organitzar el primer concert de Cortatu fa 32 anys. Molt bé, una pila de col·laboracions, com dèiem, i entre elles el senyor Wilson. El resultat va ser aquest. If you're white or it no matter if you're black. If you come from China or you come from Iraq, or whether you are ballet or you are dreadlock, cause let me tell you, this black is black, cause black and no yellow, and black and Ara parlaves de l'espai on ho veu fer. De l'espai on veu gravar l'estudi que veu muntar. Perquè al mateix temps que estaven fent aquestes col·laboracions, tenia també una persona que estava fent tota la documentació biogràfica. Llavors tenim tots els vídeos de totes les cançons, també tenim moltes gravacions d'unes altres activitats que vam fer, i és una mica la feina que jo estic fent en els últims anys de sempre veure la feina de la música, però també al costat està fent també el vídeo, la documentació documental, o també la visió cinematogràfica de tota la història que jo faig. En aquest disc hi ha molt de Jamaica, que és un país que per cert tu coneixes bé, perquè si no recordo malament fa uns 10 anys hi vas anar a gravar un disco. Sí, fa 11 anys, sí. En la Jamaica vaig començar a fer el primer documentari de com vam enregistrar aquest disc. Però és que la música reggae sempre ha estat en tots els projectes que jo he participat, de Cortatu fins ara,
que està sempre present. La cadència de la síncopa per mi és la millor cosa que puc gaudir dins la música. Trobem reggae, Jamaica, també hi trobem altres sonoritats d'altres països, com per exemple aquesta connexió algeriana. Tu sempre has tirat molta atracció, has tingut molta atracció, molta tirada o molta empatia, no sé com dir-ho, pel món àrab. Vas fer un documental també per la cadena Al Jazeera, gràcies al qual vas viatjar, crec que 9 països o més, per parlar de músics, no? M'imagino que va ser una experiència increïble, brutal. Sí, després de fer el documental que jo vaig fer sobre la música a la Palestina, en l'any 2008. Després va ser aquesta feina amb la cadena Al Jazeera per fer 11 documentals sobre la música dels països àrabs. I he estat a Marruecos, l'Algèria, Tunísia, Síria, el Líban, per tots aquests pobles, però sempre ha sigut el Yacine que ha estat ahí fent la col·laboració, qui va donar-me la clau una mica dels països àrabs. Jo vaig anar a Algèria amb el Yacine, però després també vam estar junts a la Síria. Llavors, per mi va ser superimportant d'estar amb ell i de conèixer una mica tota la idiosincràsia d'aquests països. I la música és d'una riquesa increïble. Molt bé, tornem a Barcelona, si et sembla. Fermín, parlem del concert que faràs aquest dissabte pel Grec. Hi participarà una banda del taller de músics que es diu Micaela Chalmeta, Big Band. Formada majoritàriament per dones. Crec que gairebé totes, menys el trompetista, el director, és un home. David Pastor. David Pastor, és el trompetista del taller de músics. La qüestió és que l'Ajuntament de Sant Sebastià va donar-me un premi a la trajectòria de les institucions. Jo sempre he rebut càstigs, però en aquest moment era una notícia molt bona perquè era un premi, però jo estava fent la meva residència a Sant Andreu, a la Fabra i Coats, llavors vaig pensar que tenia que parlar amb el taller de músics. Vaig demanar-los de formar una big band, però en la presència de dones, perquè jo estic molt... Amb la paritat, no? La paritat, perquè estic molt sensibilitzat amb aquesta història, però ells van dir-me, no, podem fer solament només de dones, i bueno, perfecte, per què no? Llavors, el meu amic Javi Fernández, que sempre està al costat de mi, el Fernández va dir, hem de recuperar el nom de Micaela Chalmeta perquè va ser una feminista cooperativista i bueno, ja s'hi ha sortit la banda Micaela Chalmeta, Big Band del Tallers de Músics. Vam fer el primer concert a Sant Sebastià, només farem 2 concerts, un vam fer el 21 de juny, i ara farem l'altre aquí el 15 de juliol, aquest dissabte. Llavors, si hi ha algú que vull veure-lo, tenen aquesta ocasió. I a més, tenint en compte que ens teniu preparada una sorpresa de les bones, que és el teu germà Íñigo, que fa una pila d'anys que no toqueu plegats aquí a Barcelona. Sí, jo crec que és una cosa increïble, de poder venir aquí. L'Íñigo sempre ha estat també molt al costat de Catalunya, en tots els seus projectes, però va fer alguns anys que no tocava i va tocar amb mi una cançó de Neu Gorria i una altra de Cortatu a Sant Sebastià, a Donòstia, i va dir-me, ja aniré també a Barcelona perquè serà superincreïble amb tot el públic de Catalunya, que sempre és superpotent, i d'estar també amb tu a l'escenari del Grec. Llavors vindrà demà, farà l'assaig i el dissabte estarem ahí junts una vegada més a l'escenari. Escolta'm, doncs ara que em parles de Cortatu, i retrocedim, si et sembla, fins a l'any 1985. A veure què ens hi trobem. ¡Despierta! ¡Dispara! ¡Un grito! ¡Explota! ¡Despierta! ¡Dispara! ¡Un grito! ¡Explota! Ara ho estàs dient, ho reconeixes, no? Sí, clar. Sí, vam fer 2 concerts aquí al... Aquest és el primer que vam fer a Barcelona. Sí, després vam fer l'Euskal Rock i després el Nicaragua Rock, el següent any, jo crec.
Però sí, va ser increïble. Aquí tocava amb Cicatriz també va tocar la Polla Records. Què recordes, va? Quins records tens d'aquella època? D'aquells anys frenètics. Pues, bueno, sempre he dit que bueno, tota la feina que jo he fet és perquè abans he fet una cosa que m'ha donat l'oportunitat de fer la següent. És per això que per mi ha sigut increïble tota aquesta feina que jo vaig fer amb Cortatu. Jo em recordo del primer concert que va fer a la Celeste i després aquest concert ja, no ho sé, potser 5.000 persones, però sí, aquí... Sí, el primer cop vau tocar Celeste. Sí. I després ja vaig ser aquí al 85, sí, setembre, o no em recordo, setembre o octubre, no? A l'Il·lustrial Rock. Anys molt intensos, perdona, de molta activitat. Anem a escoltar un dels èxits, va, Sarri. Irratikoak antziren bititzen zuzenean paellak zutela eta pikita sarri bere muturretan saltatzu dela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Una cançó que et va portar més d'un problema perquè parla de la fugida de dos presos etarres, de dos etarres. Saps que jo no sabia que la música no era vostra, que era d'un grup jamaicà? Ho hem descobert avui. Bueno, la qüestió és... Avui? Sí, jo ho he descobert avui. Pues sí, hi ha moltes entrevistes. La primera entrevista que jo vaig dir... Bueno, hi havia una versió que va fer The Clash de Toussaint the Maytals, va ser una altra de Specials de Toussaint the Maytals també. Estava el Pressure Drop, que va fer The Clash, va estar també el Monkey Man, que va fer les Specials, i després jo vaig dir, bueno, nosaltres també hem de fer una versió de Toussaint the Maytals, i després jo vaig estar amb el Toots a la Jamaica i va fer una col·laboració amb mi. Llavors, sí, és una canció tradicional jamaicana de Toussaint the Maytals, per això nosaltres vam canviar només la lletra i va transformar-se el xati-xati en sari-sari. Com veus el futur del País Basc? Molt ràpid, veus la independència a prop? El vostre futur, l'1 d'octubre, jo estaré aquí també per celebrar el referèndum. Sí, si es fa el referèndum el tindrem aquí. Sí, jo no estaré aquí, segur. I també l'endemà, per veure què passa. I el País Basc, també estem fent camí. Molt bé. Va, nosaltres fem camí també, anem a l'última part de l'entrevista. Fermín, és un qüestionari que es diu el Qüestionàrtic. Et diré una frase, d'acord? M'has de respondre amb Àrtic si és veritat o Antàrtic si és mentira. I després... Àrtic veritat, Àrtic veritat, Àrtic mentida. Antàrtic mentida. Antàrtic mentida. Vale. Vale, després ho argumentem una mica. Els periodistes et traiem massa temps i concentració, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Sí, et fa mandra, no? Et fem mandra fer entrevistes, o no? No conec la paraula mandra. Pereza. Vale. Sí. No, és perquè jo ja he fet més de 5.000 entrevistes, jo crec. Que ja està fins aquí. No, de vegades està bé, però en altres vegades necessito respirar. Següent, el millor de les festes de Sant Fermín són els encierros. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. T'agraden o no? No m'agraden els encierros, no m'agraden les corrides. Jo crec que hi ha una festa que no és la festa que està a la televisió, que està mediàticament tergiversada, perquè després hi ha una altra festa molt popular i molt atractiva que molta gent no coneix i que hem de conèixer perquè és molt interessant i són les festes del meu sant. Molt bé, Fermín, en tinc unes quantes, però només em puc triar una. Àrtic o Antàrtic? No et perdràs la final de Wimbledon, Àrtic o Antàrtica? No veuré. No et perdràs? No, Antàrtic. Antàrtic, sí. Saps que juga una noia que es diu Muguruza, també? Sí. Que és basca, però s'ha criat aquí a Catalunya. A Venezuela. Ah, sí? A Venezuela i després... Sí, el pare és d'Eibar, de Guipúscoa, i la mare és de Venezuela, però va néixer a Venezuela i després va estar aquí a Barcelona. No teniu res a veure, però? No. I el tenis tampoc t'interessa especialment? No massa. Fantàstic, el que li interessa! Escolta'm, Fermín, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé aquest estiu, segur que no pararàs. Estaràs més temps per aquí per Barcelona o no? No. Estaré aquí fins el dissabte, després diumenge tornaré a País Basc, després jo tinc molta feina i vindré l'1 d'octubre aquí per estar amb vosaltres, per donar suport al
referèndum i a la independència, clar que sí. Va, i el podeu veure el dissabte al Grec a les 10 de la nit, oi? A les 10 de la nit, sí. Que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Vinga, a vosaltres. Nosaltres hem arribat a la meitat del programa d'avui, tornem en un moment amb la nostra taula d'actualitat i també amb l'Anna Pérez Pagès per parlar d'escenaris. I atenció, que tindrem entrades per anar a veure Calígula al Teatre Grec. Fins ara mateix. Segona part de l'Àrtica, comencem amb l'Anna Pérez Pagès, amb qui cada dijous parlem de teatre, però es veu que avui vol fer neteja. Jo, en sèrio, Anna, la setmana passada ja t'ho vaig dir, Sí. Però crec que necessites unes vacances, però amb urgència. I no t'ho negaré, però fins que no arribin les vacances seguirem parlant del Grec, que és el que toca a nivell escènic. I avui és cert que vull fer neteja, vull fer brillar el plató, no amb la meva presència, sinó amb la companyia d'unes dones de la neteja que són de Grècia. Εγώ ήρθα πρώτη φορά στην Ελλάδα με ένα μολδαβικό συγκρότημα για συναυλίες. Οι άσπροι δουλεύουν εδώ. It's like a dream. Παράδεισο. És un muntatge, Anna, que ens arriba des de Grècia, que és el país convidat del Grec d'enguany, Sí, senyora. i que vol netejar la ciutat. Clean City és el títol del muntatge que arriba al Teatre Lliure aquest cap de setmana. Són 5 immigrants, com les veieu aquí, de diversos països, que ens expliquen la seva realitat i els canvis laborals que hi ha hagut a Grècia a partir de la crisi en els últims 5 anys i que han sigut molt notoris. 5 anys o 10 anys. És una realitat molt personal explicada per les seves veus. La neteja funciona com a metàfora. Clar, pensa en quins contextos s'utilitza la neteja ètnica, la neteja dels carrers de la delinqüència, la neteja, com deia l'inefable García Albiol, dels immigrants del carrer, des d'aquest populisme. De fet, això és el que en certa forma denuncia aquest espectacle. Ho fa amb humor, però amb un discurs molt dur de fons, aquesta situació i aquesta mena de pressió social a la qual viu a Grècia la comunitat immigrant. Ho fan aquestes 5 dones a través dels seus 5 casos particulars i, a més, és una bona ocasió per descobrir, en el context del Festival Grec, doncs, tot el que és les noves fornades de generacions de directors grecs que funcionen i treballen en el món escènic de la Grècia d'Atenes actual i que arriben a Barcelona just 2 dies, com et deia, aquest cap de setmana, demà i demà passat. Val, i perfecte per practicar el nostre grec esballat. No ho penso dir, jo no ho penso dir. Digue-ho. No ho penso dir-ho. Tu què saps? Digue-ho tu, digue-ho tu. El cronyi que cronyi. Sí. No, el cronyi que cronyi no. Faré una mica més de desenvolupament lingüístic. Va, de Grècia marxem cap a un lugar de la Mancha cuyo nombre no puedo acordarme. Aquell famós lloc de la Manxa que ni tan sols el Quixot sabria situar sobre un mapa. Todo lo que mi tío leía en los libros de caballerías, encantamientos, batallas, desafíos, coqueteos, heridas, amor. Todo eso acabó por... Es diu Les veritables aventures de Don Quixot, amb intèrprets de carn i ossos, però que interactuen amb titelles, Sí, no? Pel que veig, sí. Heu vist que aquí hi havia una varietat d'intèrprets. Recordem que a la història del Quixot de Cervantes, aquesta fantàstica novel·la de cavalleries que té 400 anys ja, hi havia una mena de diferència entre realitat i ficció. I, per tant, aquesta dicotomia aquí es cobreix amb els actors de carn i os, que fan dels personatges de Don Quixot, de Sancho Panza, de Dulcinea, etc. I els altres, els titelles, ninots, personatges, que són una vintena, alguns fan 1 metre d'alçada, i que, diguéssim, narren les històries explicades a la novel·la de cavalleria. Però és una obra de titelles per nens o no? No, que consti que no, perquè no, vull dir, que dius, són titelles. Quina contundència. No, tot i que, és a dir, no, només et diré que dura 2 hores a l'Almeria Teatre amb subtítols, perquè el muntatge està narrat, explicat en català, en francès, en castellà i fins i tot en dialecte del Quebec. Vull dir que són 2 hores de muntatge amb subtítols, però sí que és molt fresc, és molt dinàmic, juguen amb projeccions, amb aquesta manipulació constants dels personatges, i a mi em sap greu que no sigui època escolar, perquè trobo que és un muntatge perfecte pels alumnes de secundària. La bona notícia és que seran en cartell a l'Almeria fins al dia 6 d'agost amb aquesta coproducció entre la gent de la companyia d'Almeria i el Teatre del Quebec. Va, molt bé, dit això, canviem de registre, ara en clau de dansa,
comença a la sala Hiroshima, la Marta Carrasco torna i els seus particulars personatges. Hi ha un títol fantàstic, Perra de Nadie. Amb aquest muntatge ens presenta Lili, un personatge que igual us sona d'algun muntatge seu anterior. És difícil de reconèixer, però aquí la teniu, com sempre, Marta Carrasco i tota la seva energia i vitalitat. La Marta Carrasco, que sempre s'hi deixa la pell en els seus solos. Sí, aquest personatge, la Lili, que al seu anterior muntatge, Bee Flowers, era aquesta dona amb un vestit de núvia malalta, un vestit de núvia vell i brut. Ens recorda també la Camille Claudel del Blanc d'Ombra, la Violeta d'Aiguardent, aquests personatges femenins, forts, amb una presència escènica gairebé diria indomable. De base, el títol, aquest Perra de Nadie, diu la Marta Carrasco, diu, mira, qui no és de ningú i no és ningú, és l'única persona lliure per fer un veritable camí cap a la introspecció. I per tant, aquest personatge i el seu camí cap a la introspecció és el que ens porta a l'escena a la sala Hiroshima. Com sempre, i ho veieu clarament, imatges molt potents, una estètica molt marcada i amb un joc amb la música molt hipnòtic que es pot veure, de fet, des d'ahir i fins demà. Per tant, demà, últim dia per anar a la Hiroshima a veure la Marta Carrasco. Molt bé, va, acabem amb un clàssic que s'estrena dijous a l'amfiteatre. L'amfiteatre grec, que serà envaït per un emperador romà. El seu nom real és Gai Juli Cèsar August Germànic, però tots el coneixem com a Calígula. A propósito de justicia, tenemos que darnos prisa. Me espera una ejecución. Realmente Rufius tiene suerte de que yo sea tan dado a tener hambre. Rufius es el caballero que debe morir. Trobo que al Pablo Derqui li va molt aquest paper de Calígula. És un càsting perfecte. Quan Mario Bas el va escollir, feia molt que tenien aquest paper al cap. Que consti, però, que no veurem un Calígula especialment patològic i boig, aquella imatge de boig absolut, perquè en el fons és molt lúcid, sap el que fa, és un tirà, això sí, és despòtic, és cruel, i està fart de la vida, té una crisi existencial, perquè ha mort la seva germana i amant, i a partir d'aquí, diguéssim que aquesta història de poder i de corrupció narrada per Albert Camus té molt tocs de reflexió existencial, diguéssim. Dirigida per Mario Gas, com deies, que està molt vinculat als inicis del festival. Des del seu primer any de festival, fa més de 40 anys, ja la Mònica López, els veiem també, el Bernat Quintana, el Xavier Ripoll, entre d'altres. Hem de dir que això acaba d'arribar, com qui diu, de Mèrida, s'estrena la setmana que ve a Barcelona, i acaben d'arribar d'una estrena, atenció, van fer l'estrena al Festival de Mèrida a les 10 de la nit a 33 graus. Vull dir que va ser una estrena dura i l'ovació per Pablo Derqui va ser espectacular, públic dempeus, i això ho podem comprovar ara aquí. Perquè tenim entrades pel públic de l'Àrtic, han de respondre a una pregunta que ara mateix els farà l'Anna. El dia 20, apunteu les agendes, si no podeu el dia 20, és el dia que tenim les entrades per anar a l'amfiteatre, al Grec, a veure Pablo Derqui i companyia, a veure el Calígula. Heu de respondre a la següent pregunta. Quin és el vostre mandatari de ficció preferit? Flora, si valen presidents, reis, monarques de tot tipus, primers ministres, a la ficció. Això sí, sèrie, teatre, cinema. Àrtic@btv.cat, o si no, llancem ara mateix la pregunta a xarxes, Facebook i Twitter, i esperem les vostres respostes per anar el dia 20 al Grec. Molt bé, Anna, moltíssimes gràcies. A tu, Flora. Ens veiem la setmana que ve, que és l'última setmana de l'Àrtic. L'última setmana de l'Àrtic. Que vagi molt bé. Vinga, no baixem nosaltres encara del tot dels escenaris, perquè aquesta setmana s'han donat a conèixer les xifres de l'anuari de la música als Països Catalans. Aquest serà un dels temes que deixarem sobre la taula d'actualitat amb l'Esteve Plantada i amb l'Ester Vives. Són dos enamorats tan adorables. Ell parla del futur i es projecta sense xarxa. Doncs parada a la taula d'actualitat, avui amb l'Ester Vives. Molt bona nit, Ester, i amb l'Esteve Plantada. Bona nit, Esteve. Comencem molt musicals avui. Ara veiem una actuació del grup Manel, que és l'única banda catalana que ha superat les 10.000 còpies de discos venudes. Està clar que cada vegada és més difícil vendre discos, això és evident, però ens ho explica l'anuari de la música als Països Catalans, elaborat pel grup Enderrock i també per ARC. Però sorprèn que aquesta davallada del format físic no va acompanyada d'una venda de discos en format digital, i en canvi a Europa o als Estats Units això sí que està passant. Com ho veieu? Té a veure amb la teva notícia antàrtica, Esteve?
El que preguntaves, no? Com veiem això? No sé, segurament aquí s'hauria d'analitzar el tema de la pirateria, no? Com està, no? Perquè és una cosa que tenim com molt interioritzada a nivells massius i globals, no? És una cosa que hem adoptat com una realitat més, no? Del consum de música, de cinema, de tot, no? I jo crec que aquí sí que és un factor que caldria treballar fort si realment es vol aturar, no? Tota aquesta sagnia. Però vaja, l'anuari deia com dades molt interessants. Exacte, analitzem algunes de les dades de l'anuari. Home, una de les que em cridava molt l'atenció era el fet que només l'11% de les programacions, de les cartelleres de festivals i de programacions fossin veus femenines, no? I que, a més, està per sota la baixa de la mitjana anglosaxona, que està al 17%. Vull dir que tampoc no és que sigui... No, per tirar coets. No, i realment això et fa plantejar moltes coses, no? De quin tipus de música consumim, quin tipus de persones tenen accés a poder ensenyar el que fan, no? I com això ho tenim una mica mal resolt encara, no? Perquè, per exemple, a mi ara em ve al cap, i jo no vull criticar ni molt menys el Canet Rock... Ni un grup de dones. Però no hi havia cap veu femenina en tot el cartell. Ostres, era molt estrany, no? I segur que ells, em consta, a més a més, que tenen molta sensibilitat amb el tema i tal, se'ls hi va passar, no? I és com... Què s'ha de fer, Esther, per canviar les coses, per augmentar aquest percentatge? Què es podria fer? Aquí potser caldria on són les dones en la música, perquè ara ja fa uns mesos es va crear una associació per monitoritzar en els mitjans de comunicació, en els debats polítics, quin percentatge de dones hi havia, i el resultat, el que ha mostrat és que hi ha molt poques dones. Aconseguir la paritat, un 60% homes i 40% de dones, pràcticament no s'aconsegueix en cap mitjà. I les dades, per tant, són molt negatives. En general, un 20% de dones en els mitjans en debats de tertúlies polítiques, i en canvi hi ha un 75, un 80% d'homes. El que passa a la música passa en molts d'altres àmbits, i per tant, si existeixen col·lectius que ho monitoritzen, ho denuncien, ho posen damunt de la taula, també és una manera de generar consciència i forçar aquells que organitzen concerts a tenir en compte aquest element, perquè a vegades, doncs, bé, es pot veure que igual no surt cap dona com a grup amb dones que actuï, però si no hi ha una pressió al darrere, a vegades tampoc els organitzadors hi posen més èmfasi. Altres dades, per exemple, en l'anuari es destacava que havia caigut un 22% el número de persones que van a macrofestivals aquí als Països Catalans. Quines creieu que són les causes d'aquesta baixada? Home, poden haver diverses, no? Això és una tendència que es va mostrant en els últims anuaris, ha anat baixant, no? Va arribar com un punt àlgid, no? L'assistència a festivals, potser ja no és tan guai, potser la gent, com que hi ha una certa recuperació, decideix no posar tots els esforços en un sol festival, sinó que reparteix en petits esdeveniments, no? Hi ha diversos i molts, no? Potser això és, no sé, més accés a més música, potser, no? No només concentrar-ho tot en 3 dies, potser. Canviem de tema. Dèiem que poques veus als festivals de música i amenaces masclistes que han obligat a cancel·lar una trobada de dones gamers a Barcelona. Sí, exacte. El 27 de juliol estava programada una trobada de dones gamers aficionades als videojocs, una trobada només de dones, i quan es va fer públic l'esdeveniment, doncs en el portal d'internet Foro Cotxes es va crear un fil de discussió que cridava a boicotejar l'esdeveniment. Homes que deien que es vestirien de dones, que anirien a boicotejar-lo, que era això d'una trobada només de dones, i finalment l'empresa que cedia l'espai, l'empresa King, que és la creadora del Candy Crush, va decidir retirar la cessió de l'espai per por que pogués passar. I les organitzadores ho van haver de cancel·lar, cosa que el que demostra és que és més necessari que mai aquest tipus d'esdeveniments. Clar, és que potser no s'havia de cancel·lar, no? Que es podrien, no sé, haver reforçat les mesures de seguretat. Bé, ara, com que això ha tingut un impacte mediàtic important, doncs d'altres entitats, empreses han cedit espais perquè s'organitzés l'esdeveniment a Barcelona, també a Madrid, i segurament al mes de setembre s'organitzarà un esdeveniment d'aquestes característiques, perquè, clar, el que mostra és que tant en l'àmbit dels videojocs com en molts d'altres, el masclisme avui és present, i en plataformes d'internet o de Twitter, doncs determinats trolls utilitzen les plataformes per fer aquest tipus d'accions i de violència masclista. El que em sembla fascinant és que la mesura de pressió que pugui aturar aquest festival o aquest esdeveniment surti de Foro Cotxes, no? És el que faltava, no? Allò que actuïn ja a aquests nivells. I sí que s'hauria de posar alguna mesura o, no sé, visibilitzar més el problema. Teniu la percepció que no ens escandalitza prou el masclisme en el contingut dels videojocs, amb personatges femenins estereotipats, amb foros anònims que permeten comentaris agressius i masclistes, perquè potser amb el cinema o amb la música som més crítics, però els videojocs no. És un món molt masculí, això ho deien les pròpies organitzadores d'aquest esdeveniment, que quan tu ets dones i participes en aquestes plataformes i t'identifiques com a dona, doncs sovint reps comentaris molt sexistes,
machistes, molt masclistes, i per tant crear també espais només de dones permet generar més confiança, més solidaritat, tenir més arguments i tenir més força de cara a sortir després a un món real on hi ha homes i dones i on es produeixen aquest tipus de situacions. Tu trobes bé, Esteve, que s'organitzin esdeveniments només dirigits a un públic femení? No, a priori no sóc gens partidari, al contrari, el que crec és que s'hauria de fer una mena de conscienciació perquè tots poguéssim conviure al mateix espai segons els nostres interessos i inquietuds. Però en el cas concret aquest, o en d'altres que ha passat, un cas d'algun festival que s'ha hagut d'anul·lar per algunes violacions que hi va haver o intents d'agressió sexual, aquí sí que trobo que no està malament fer com un toc d'atenció i dir, doncs, aquesta edició només la fem per dones, com a mesura de, no sé, de protesta o proactiva. És que no es tracta que siguin espais com guetos, però que sí que siguin espais per donar força de cara a tirar endavant. I, de fet, una de les demandes del moviment feminista sempre ha sigut que existissin espais no mixtes, només de dones, per tal de poder compartir experiències, generar confiança, però, evidentment, el sexisme es combat generant aliances amb homes, sortint al carrer i facilitant les eines perquè es puguin denunciar aquest tipus d'agressions. Com ho deies, Esther, tot i la cancel·lació, les organitzadores no descarten organitzar més endavant una altra trobada, un altre certamen, a veure si és veritat. Anem ara, si us sembla, fins a l'Etnològic, que ens ofereix una oportunitat única per viatjar per l'imaginari de la ciutat a través de docs noctàmbuls. I a la fresca, no?, a més? A la fresca. I gratuït. A mi em sembla fantàstic, no?, perquè estem acostumats, quan arriba l'estiu, és habitual que a tot arreu floreixin aquests cicles de cinema a la fresca, que a més venen molt de gust, està molt bé, però acostumen a ser unes programacions com molt determinades, no?, doncs d'entreteniment, d'acció, doncs per buscar això, la frescor que necessitem en aquests períodes estivals, no? Per això que l'Etnològic faci l'aposta de nosaltres farem un cicle a la fresca de cinema, però que l'aposta sigui fer un cicle amb un producte molt concret. Què hi podrem veure? Són uns documentals centrats en la ciutat de Barcelona a nivell històric i antropològic gairebé. Són 4 sessions gratuïtes que es fan al jardí que hi ha darrere de la seu del museu a Montjuïc, i el que hi ha són unes històries on podem veure, per exemple, el cas d'una dona que ve de Castella als anys 60, em sembla, i que es dedica a la prostitució, com la segueixen, un altre documental en el qual el franquisme falsejava a la dècada de 50 i 60 la vida, la felicitat, diguéssim, a la Barcelona d'aquell moment, i bé, d'altres visions documentals sobre la història més recent, no?, per reflexionar, per veure, per tenir també consciència de la ciutat i del que ha passat en aquests darrers temps. I com a cicle d'estiu em sembla que està molt bé, no?, també posar-ho en valor, això. A més, està presentada pel nostre company, amb el Carles Mir, que treballa aquí a la casa. Tot queda família. De quin personatge faríeu un documental, vosaltres? Ja sé que és una pregunta una mica rara, eh? De l'actualitat. Allò, per retratar la Barcelona. Carmen de Mairena, no sé, coses així, el Mago Fèlix... Home, de l'alcaldessa de Colau ja s'han fet un bon documental i amb molt bones crítiques i premis. Crec que és un dels personatges que ha marcat els temps actuals. Recordem, la Barcelona amagada és divendres 14 de juliol, la Barcelona que preocupa el 21 de juliol i Barcelonins de documental el 28 de juliol, i totes les sessions, com dèiem, presentades pel nostre company Carles Mir. Jo no m'ho perdria per res del món, segurament també trauré el nas per l'exposició que s'acull a la Model. Sí, és que avui amb l'Esteve ens hem posat d'acord en diverses coses, eh? Amb la roba, amb la camisa, amb el primer tema de l'Antàrtic, que és de denúncies en temes de gènere, sinó pel que fa als àrtics, no?, en recuperar la memòria. L'heu vist l'exposició, tots dos? Jo no. Jo no. De fet, hi ha molta demanda, s'ha de demanar per internet, sol·licitar la visita, i el que jo trobo que és positiu és perquè... Són visites programades. Exacte, són visites programades, en grups de 15 persones, que duren 1 hora i mitja, són gratuïtes, i que cal demanar-les a través del 012 o a través d'internet. I crec que és una molt bona idea, iniciativa i oportunitat, perquè hem de tenir en compte que la Model, doncs bona part de la Model es destruirà per posar-hi equipaments públics i se'n mantindrà una petita part com un element de memòria, però no tindrem l'oportunitat potser d'aquí uns anys de visitar la Model tal i com és avui en dia. I per tant, aquesta exposició i aquest espai que ara s'obre, l'espai penitenciari, amb aquesta obertura des d'aquest mes de juliol fins al mes de novembre, en el qual es pot visitar d'una banda a través d'una visita guiada diferents parts de la Model. Crec que només són unes sales i unes cel·les concretes, no? Sí, és la galeria número 4, que
manté bastant l'estructura original, és el panòptic, que és la part central, és el pati, és on hi havia el Garrotville, la sala on es va assassinar Puig Antic. Per tant, són diferents elements simbòlics que es poden visitar i a la vegada, com deies, l'exposició que recull la història d'aquests 113 anys, més la història de 13 personatges o col·lectius que han marcat la història de la presó, de la ciutat i del país. Personatges com el president Companys, com Puig Antic, com el Vaquilla, que mostren moments determinats del que ha estat la Model i també la nostra història. Fonamental per recuperar la memòria i fins i tot d'aquells que ja vam néixer quasi en democràcia. Hi havíeu entrat prèviament a la Model? No. No que haguéssiu estat interns, eh? I els meus antecedents no te'ls diré ara mateix. Però realment, justament ara que dius això, a mi és una de les coses que em sembla molt interessant l'exposició perquè justament, malgrat com està el pati, molta gent no ha pogut entrar mai a una presó, no ha tingut l'accés per saber, i per mi que és com un món desconegut, que vés a saber la gent què es pensa, què és. I crec que és una molt bona oportunitat per saber com és una presó, i en el cas concret de la Model, com és aquesta presó amb aquesta història tan lligada a més d'un segle i coses realment transcendents i importants del país. Creieu que ha funcionat com a espai de reinserció? La presó, en general? És que les presons en general estan plenes de pobres, no? I hi ha un element de classe social vinculat a la gent que finalment acaba a la presó. La Model per això ha vist tant presos polítics com presos comuns, però el sistema penitenciari segurament cal repensar-lo i molt, però si més no és una oportunitat aquesta exposició per tal d'anar-hi, per tal de ser-hi, per tal de conèixer-ho, i fins i tot ara s'han trobat gent que havia estat a la presó, presos polítics que han volgut anar per veure molts anys després com tornar a recordar aquella experiència. Fins quan tenim temps? Fins al mes de novembre. Encara queda temps, però hi ha molta demanda, per tant, si la gent té interès, que ràpidament marqui el 012 i demani cita. Molt bé, Esther Vives, Esteve Plantada, moltíssimes gràcies. Vinga, agenda cultural del dia. Els amants de l'art urbà tenen aquest dissabte una cita ineludible amb el festival Us Barcelona. Per aquesta quarta edició, el recinte del Poble Nou, ubicat entre els carrers Fernando de Pou i Passatge de la Llacuna, es convertirà en un hort urbà. En aquest entorn, el festival desenvoluparà la seva activitat amb la presència d'artistes com Rodsworth, Oz o Miquel Santasusana. La programació musical comptarà amb les actuacions en viu de les formacions Lansbury, Bèstia i Honolulu, i també de sessions de DJs. La programació es completa amb tallers, rutes guiades d'art urbà i un mercat de productes artístics. L'exploració escènica i musical és la raó de ser de The Exploding Plastic Fest, una trobada anual entre ballarins, músics, coreògrafs i performers amb ganes de treballar la improvisació. El nom és un homenatge a l'artista Andy Warhol i recupera la llibertat creativa i l'originalitat de les accions de The Exploding Plastic Inevitable, que ell mateix organitzava als anys 60. Aquesta tercera edició de l'esdeveniment comptarà amb 25 participants que interactuaran entre ells en intervencions que no duraran més de 25 minuts. L'acció d'entrada lliure començarà dissabte a 5:45 a l'hangar. Si pensàveu que el Cruïlla era l'últim festival musical de l'estiu, anàveu ben equivocats, perquè aquest cap de setmana arriba el Barcelona Beach Festival. Aquesta trobada va néixer el 2014 per esdevenir el festival de la música electrònica més comercial de l'estiu a Barcelona. La platja del Fòrum i el Parc de la Pau de Sant Adrià del Besòs són l'escenari d'aquesta festa multitudinària adreçada sobretot a joves. Armin van Buuren, Axwell Ingrosso o Kygo són alguns dels DJs que actuaran dissabte a partir de les 4 de la tarda. Doncs hem arribat al final del programa. Avui tancarem la setmana àrtica a ritme de R&B i de funk amb aquest My Love Divine Degree que ha publicat recentment Cody Chestnut, el georgià que va trobar la inspiració per enregistrar aquest tercer treball en l'apòcrif evangeli d'Aquari. És un dels artistes més creatius del neo-soul. Us deixem movent les cames amb el seu Image of Love. Tornarem nosaltres dilluns. Bona nit i bon cap de setmana.
embrace the purpose and the name to be the living image of love. The image of love.